Són el Trevor, llavors? Sí, ell es diu Trevor, ell es diu Aitor i ell es diu Manel. encantat. Sembla la ràdio. Sembla la ràdio, sí. Estem aquí preparats per fer la tertúlia del matí. Doncs molt bé. A veure, bon dia. Bon dia. Bon dia. Sí, deixo per aquí. Bé, com que ell no ho sap, li dieu d'on sou. D'on sou? Vale. Jo sóc de Bilbao. Bueno, em dic Aitor. Sí, això ja... Soc de Bilbao, del País Basc, i ara fa un any i mig que visc a Barcelona. I de què fas, tu? Bueno, de què fas o què estudio, bueno, soc enginyer de mines, però ara estic estudiant un màster d'enginyeria ambiental. I estàs a punt de marxar, Aitor? Estic a punt de marxar, sí. Cap a on? Que en Manel no ho sap. Me'n vaig a Bolívia, a La Paz, a fer un projecte amb la universitat. No, a fer la tesis de màster. I a practicar català a Bolívia. Gràcies. Bueno, allà hi ha un català. Bé, mira, podràs practicar. I el Trevor, també li expliques una mica d'on ets, quan fa que ets aquí, Trevor? Soc dels Estats Units. Quina ciutat? A Nova York. A Barcelona, visc a Barcelona ja, fa 6 mesos. Sí. Només? Sí, únicament 6 mesos, sí. És un bebè a Barcelona. Sí, i vaig néixer a Florida. Era a escola a Nova York, a universitat. Molt bé. I ara on vius a Barcelona? On vius a Barcelona ara? Ara a Poble Sec, amb la meva... soc casat i vivim a Nau de la Rambla, amb Passeig de Montjuïc, prop de la muntanya Montjuïc. Molt bé. Sí. I tu on vius aquí a Barcelona? Jo visc a Sagrada Família, al carrer Padilla. Al carrer Padilla, sí. A prop de la Sagrada Família. I a més treballo a la Sagrada Família, estic molt a prop. I amics, teniu amics a Barcelona? A veure, teniu amics? Sí, bueno... Parla'ns una mica d'alguns amics, com es diuen? Sí, la gent del màster. La gent del màster? Sí, l'Ester, que ell ja... La coneix? La coneix, sí. Vam anar un dia al seu bar i ens van conèixer. Molt bé. Bueno, el Marc, gent del màster. Gent del màster, sí. I després els companys del meu pis, un treballa al Borne, a un bar, i moltes vegades vam aprendre copes i conec a molta gent del seu bar. Molt bé. I tu, Trevor, tens amics aquí? Alguns amics? Sí, més o menys. Són els seus amics de la teva parella. Sí. Amics de la teva parella. Però conec moltes gent. Perquè treballes tens un bar? Ara no. Ara soc estudiant. És estudiant. Sí, soc un socio en aquella... No treballa al bar, però té... Com soci? Barseco. Es diu Barseco. És prop el meu pis. Sí. I hi ha cuina
sano. Sana, sí. Sana. Molt Sí. bona cuina. És vegetariana? Hamburgueses vegetariana. Sí. No, està és que molt bé, està molt bé. Conec el barri i em Sí, sona... doncs Manel val la pena perquè està molt I bé. fan els dilluns, bueno, encara hi ha el tapeo. Sí, Sí, encara sí? Els dijous. Dijous. Sí, fan Sí. 2 euros, no? 2 euros per una cervesa i una tapa cada dijous. Sí. Sí, a la nit pots anar de tapes. Passa que el dijous... No és bon dia. Molt bé, molt bé. Tinc vacances. Vale, molt bé. I digue'ns només una mica, si ens posem en situació dels primers dies a Barcelona, no? No sé, una mica alguna cosa que vau trobar molt diferent, o no sé, saps? Una mica algun record d'alguna cosa així dels primers dies. Home, Us vau enyorar o no us vau enyorar, o, no, bueno, o una cosa que us va cridar l'atenció, no sé. a més le deia que fa 5 anys vaig anar a Mèxic, Sí, també amb la universitat, sí, i des d'aquell moment, ja des de que he retornat a la meva ciutat, sempre vull marxar. ah sí? Sempre sí. vols marxar una altra vegada. Vaig estar a Bilbao 2 anys, Sí. ara otra vegada a Barcelona, ara a La Paz. Sí, sí. És com... Saps com es queda petit a Bilbao. Bilbao es queda petita, ets inquiet, tu. Per exemple, aquí a Barcelona el clima és molt bo. Notes que pensar, avui Plou. Està molt bé. I va haver alguna cosa de Barcelona, no sé, que vas trobar molt diferent, no sé, Aitor, o no? No, la gent... Bueno, la multiculturalitat, això Sí? sí. Hi ha més Es nota. multiculturalitat Sí, que Bilbao? Sí, Bilbao és més com un poble. Sí? Sí, molt petit. I tu, Trevor? Algun impacte? Vas conèixer Ferran a Melbourne i el primer temps vaig viatjar a Barcelona és després de 2 mesos. Escrivia amb Ferran. Sí. I no el meu parella és un actor i no sabia que ell és famós aquí. I quan anar amb ell al carrer hi ha molta gent el coneixia. Sí, i he pensat què passa, no? Què passa amb el Ferran que tothom Quan vaig anar al seu bar, la meva amiga també el coneixia. Per això Ferran Carvajal. per això va fer una primera impressió de Barcelona és una mica inquietant. Sorprenent, dient què passa? A veure, en Ferran no m'ha explicat tota la seva vida. Perquè a més va fer una sèrie molt famosa, Molt, sí, El cor de la ciutat. Era superfamós, en aquell moment era superfamós. També és actor de teatre? Sí. El coneixes. Molt bé. Bé, doncs, com que hem anat la primera part, així que era... Ja està. Ara farem els diàlegs que heu preparat. Molt bé. Quin, em dieu? Quin? Perquè no me'n recordo. De quina unitat diu? Presentació, Unitat U2? U2, presentació, i casa meva, casa teva. D'acord, gràcies. Doncs el que vulgueu. El que vulgueu primer i després l'altre. Vale, la festa, bueno, la presentació. Sí, començo? Sí. Hola, què hi ha? Bé, i tu?
Molt bé. Com et dius? Em dic Trevor. I tu? Jo em dic Aitor. I on ets? D'on ets? Soc dels Estats Units. Molt bé, de quina ciutat? Visc aquí a Barcelona. I de quina ciutat? Nova York. De Nova York. Sí, sí. I tu, d'on ets? Jo sóc de Bilbao, del País Basc, una ciutat del País Basc, i ara també visc a Barcelona fa un any i mig. I tu quan fa que vius aquí? Fa per 6 mesos. 6 mesos. Sí, sí. Parles molt I bé. m'agrada molt. Sí. Molt bé. I bueno, estudies o treballes o què fas a Barcelona? Ara fa estudiar. Ara estudies? Sí, sí. Però era un director d'una companyia de dansa a Nova York per molts anys. Molt bé. I per què vas venir a Barcelona? Per amor. Jo vaig venir per estudiar un màster. Molt bé. I la teva amiga es diu que marxar en pocs mesos en 2 mesos me'n vaig a Bolívia. Molt bé, molt bé. Estudiar més. Molt bé. Molt bé, perfecte. Sí. Està bé. I ara ens posem amb això era que era una festa i que us presentàveu, no? I ara quina era? Perdó, no me'n recordo. El pis, casa meva, casa teva. Sí, que voleu compartir pis, un té una habitació lliure i l'altre és candidat a l'habitació. Sí? Vinga, aquesta és la situació. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Trucava perquè he vist un anunci que llogues una habitació del teu pis. Sí. On és el pis? És en el barri es diu Poble Sec, prop de la muntanya Montjuïc, en el carrer Nou de l'Alhambra, amb passeig de Montjuïc, prop del metro paral·lel. Molt bé. No conec molt bé aquest barri. Com és el barri? És molt bé, m'agrada molt, perquè hi ha moltes bars, hi ha un mercat més o menys a prop del barri i també tots la farmàcia i la gent són molt amable. Molt bé. Ja és a prop de l'Apolo, ¿verdad? Sí, sí, sí. Molt bé, molt bé. I com és el pis? Quan entrar és molt gran, modern, sembla com un loft. Hi ha 2 pisos i també hi ha una terrassa al fons del pis. I quantes habitacions té? Hi ha 3. Sí. I ara vius sol o...? Visc amb la meva parella i ell se marxar en tant i per això és molt tranquil i molt bé. I és lluminós el pis? Perdona? Té llum? Sí, perdó. Sí, hi ha cristal. El pis és a baix, en planta baixa, sí, prop del carrer, i perquè hi ha una terrassa, molta sol
I la llum Sí, entra la llum al entra pis. tot el dia. Molt bé, em sembla que no serà gaire barat. Quan costa una habitació? al mes? 200 euros cada mes. Amb gastos? Amb gastos també, sí. T'interessa, Aitor? Sí, m'interessa molt. Molt bé, doncs a veure, fins aquí. Ara, Aitor, és que l'Aitor jo li proposava de fer l'examen de segon, saps? Ah, Només una cosa, ara només per ell un moment. Explica'ns a veure una mica què has fet avui. Avui? Bueno, Molt poques coses. molt poques coses, sí, però fins aquí. Pues Que has vingut, has esmorzat, no has m'he esmorzat... aixecat a 2:45, Sí. sempre tard, Sí? que això no canvia. M'he dutxat,